reclamació als pressupostos municipals de la que us hauran passat una còpia. Com veureu, la reclamació és molt senzilla i legalment indiscutible, perquè no s'acompleix en els pressupostos un dels preceptes elementals de la llei, que és l'obligació de consignar els diners necessaris per cobrir els contractes en vigor, cosa absolutament lògica i elemental, i que no es compleix en els pressupostos municipals, almenys en dos casos dels importants, que són els contractes de neteja i manteniment de passos i jardins i el contracte de neteja d'edificis públics. Estos dos contractes superen els 2 milions d'euros anuals, però en els pressupostos només han consignat 1,5 milions d'euros per a cadascun d'ells. I, per tant, en principi ja n'hi ha un dèficit de partida. El senyor regidor ens va demanar, ens ho va demanar via mitjans de comunicació, que retirarem aquesta reclamació i en la seva diatriba va donar dos arguments. El primer d'ells és que s'estava negociant amb les empreses adjudicatàries, contractistes, per rebaixar, modificar aquests contractes, rebaixar la seva quantia i fins a ajustar-los al pressupost que s'havia aprovat. A nosaltres això ens sembla molt bé, que es renegocien els contractes, estem en moments complicats de crisi econòmica, que necessiten ajustos i tot aquest tipus de coses. I ens sembla, com dic, molt bé que es renegocie. Dubtem que si es fa es pugui continuar donant la qualitat o mantindre's la qualitat del servei i que no tinga repercussions, com sempre sol passar, en les condicions laborals dels treballadors i de les treballadores, perquè si s'ha de, per exemple, netejar els mateixos edificis públics amb les mateixes persones, o treballen més o netegen menys, és que no n'hi ha volta de fulla. Però bé, torno a insistir que em sembla molt bé que es renegocien. Però a hores d'ara, els contractes que hi ha en vigor són els que són. En aquests moments són eixos. I clar, s'està renegociant, diu, però si al final no s'arriba a un acord, estos pressupostos que ell té aprovats a l'Ajuntament de Gandia, en només dos partides ja naixerien amb un dèficit d'1 milió d'euros. I això, evidentment, no és, diguem-ne, una bona manera de començar. I el segon argument que donava el senyor Barber era que, per a demanar-nos la retirada, dic que això anava a retardar l'aprovació definitiva i a partir d'ahir va vindre la catàstrofe i tots els mals possibles culpabilitzant el bloc, que no anaven a pagar, poder-se pagar a proveïdors, a col·lectius, a associacions, no sé si em va citar alguns, malalts d'Alzheimer, etc. Bé, doncs això és, per a nosaltres, exactament la mateixa demagògia, la mateixa que utilitzava el Partit Socialista contra l'oposició la passada legislatura i que ara aplica el Partit Popular oblidant-se del que li deien i del que dia ell quan actuava. I de tota manera també volem recordar-li al senyor Barber que fins a l'aprovació definitiva està prorrogat el pressupost anterior, fins que no s'aprova definitivament el nou, i per tant té diners suficients per pagar a qui vulgui. I a més li assegurem que tots els col·lectius que va anomenar saben perfectament qui defensa els seus interessos i quins governs, tant del Partit Socialista al final de l'anterior legislatura com del Partit Popular l'any que porten de govern, ha estat sense pagar-los i per tant creant-los un perjudici o una penúria econòmica. I suposem que quan faci les afirmacions el senyor Barber no estarà reconeixent implícitament que quan el Partit Popular i ell era assessor del Partit Popular presentava al·legacions a alguna cosa, ho feia com a rabieta o com a venjança o per a paralitzar el funcionament municipal i no ho feia en defensa del que consideraven convenient. En fi, a nosaltres ens sembla que són uns arguments tan ridículs que els obviarem. I finalment, un últim missatge, i és que el Bloc Compromís estem sempre disposats al diàleg. Sempre. El senyor Barber podria haver parlat amb nosaltres, però va preferir tindre una comunicació amb nosaltres via roda de premsa, perquè nosaltres no ha parlat sobre el tema de la reclamació presentada, de la mateixa manera que tampoc mai va parlar amb nosaltres ni ha parlat ni del pla econòmic i financer, ni del pla d'ajust, ni dels propis pressupostos, sobre els que vull recordar que a més no teníem ni documentació.
en el moment en què es va fer la comissió. Ho dic per allò de la nostra poca participació, que efectivament ha sigut així, però perquè ell no ens l'ha donada, ni siquiera s'han atrevit a intentar explicar-nos prèviament els pressupostos. Vull recordar que vam presentar una esmena que va tindre l'èxit que tots coneixeu i en el que no ens sap mal reconèixer que ens van sentir profundament, fins i tot ofesos pel tractament de l'esmena, que no va estar ni siquiera ni per educació llegida o estudiada, ni per educació, i per tant, nosaltres que vinga ara el senyor Barber demanant-nos col·laboració en el sentit de diàleg i de veu, em sembla que se ho hauria de fer mirar. Fins i tot li demanàrem que ajornara el plenari de pressupostos perquè nosaltres anàvem a acollir-nos al dret de vaga. La seva negativa va impedir que participàrem en aquest plenari i que expressàrem el nostre punt de vista sobre els pressupostos i sobretot sobre el pla d'ajust a 10 anys que tant va a condicionar fins i tot la vida dels ciutadans. Va impedir que donés el nostre punt de vista eixe dia. Però ara, pel seu error, perquè és un error el que s'ha comès a l'hora de la redacció d'aquests pressupostos, no va tindre més remei que escoltar-nos. Ens escoltarà què és el que pensem sobre els pressupostos i el pla d'ajust, perquè el plenari haurà de resoldre la nostra reclamació. És una reclamació que, si no havia quedat clar, evidentment no anem a retirar.